Hola, sóc Laura Huerga, editora de Raig Verd, editora també de l'obra de Ngugi wa Thiong'o en català, traduïda per Josefina Cavall, a qui li vull reconèixer la seva tasca per donar aquesta veu tan personal, tan característica a aquest autor en català. Jo penso que no es pot entendre un autor en una altra llengua sense la seva traductora. En aquest cas, jo penso que és imprescindible perquè en Ngugi té una forma d'escriure molt singular, té una forma d'escriure on és molt important la literatura oral, que ha sigut la seva influència principal, i on agafar això des de la nostra cultura, on estem absolutament imbuïts en la literatura escrita i en una forma d'escriure determinada des d'Europa i ara ja des de fa molt des de la literatura anglosaxona. Jo crec que és molt, molt interessant, no? Estudiar la literatura d'en Ngugi i saber-la traduir i agafar-li el ritme, copsar-la bé i traslladar-la de manera que nosaltres puguem gaudir de tot aquest ritme, aquest so, aquesta cadència, que jo crec que és molt important acabar entenent quan està traduïda al català. Jo crec que la Josefina Cavall ha fet una feina excel·lent en aquest sentit i en molts altres. Ens ha ajudat moltíssim amb vocabulari, a saber definir certs temes que amb l'Ngugi no són fàcils de definir. Jo crec que és una gran mestra i aquí li volia també reconèixer la seva gran feina amb Raig Verd i en general amb Raig Verd i en concret amb l'obra de Ngugi wa Thiong'o com ha sigut, no? Ngugi wa Thiong'o és un dels grans intel·lectuals de la nostra època. Jo crec que tenim el gran privilegi d'haver-lo tingut a Catalunya, d'haver pogut gaudir de la seva presència en diferents ocasions, una de les quals va ser en la Declaració dels Drets Lingüístics als anys 90, i després doncs, el Festival Mot, el CCCB i en diferents ocasions on hem tingut la gran sort de poder gaudir de la seva presència, de la seva intel·ligència, de la seva saviesa i on des d'una manera molt humil, molt propera, molt generosa ens ha apropat doncs, el seu pensament moltes vegades a través d'anècdotes que semblen insignificants i que semblen petites, no? Petiteses, però on d'elles sempre podem treure aquest gran aprenentatge, no? Que després ens serveix per aplicar a d'altres ocasions i a tantes coses, no? És una de les persones, com ho deia al principi, més importants, dels intel·lectuals més reconeguts, té 10 doctorats arreu del món, honoris causa, i alhora és un gran referent en tot el que té a veure amb les llengües minoritzades i minoritàries. Tant és així que és conegut com el guerrer de les llengües, no? I la veritat és que ell em va explicar que anant a Filipines, al País Basc, a un lloc remot del Perú, tant fa, sempre li feien el mateix comentari, que era... és que vostè en el seu llibre parla de nosaltres, està parlant de la nostra llengua, no? Està parlant de la nostra experiència, perquè això que explica és exactament el que ens ha passat a nosaltres, no? A mi em sembla un gran reflex de com d'universal és la seva obra, perquè jo així també m'he sentit molt bé, molt ben definida envers la meva cultura, la meva llengua, quan llegeixo els seus escrits. No només a Descolonitzar la ment, on ell fa, no, aquest recull d'assajos i de conferències envers la llengua, la identitat i la cultura, sinó també en tots els seus altres llibres, no? on explica petites experiències o diferents successos que han passat en la història del seu país, a Kenya, i amb la seva llengua en concret, el Kikuyu. I crec que això és molt important, perquè podem definir que els autors més universals són aquells que saben parlar-te de tu a tu amb els problemes o els conflictes o amb tot allò en què ens enfrontem en el nostre dia a dia, no? Jo crec que això és una de les grans branques de la literatura i del pensament, també en l'assaig,
i crec que en ell ho tenim perfectament, no? Per ubicar-vos una mica a qui no estigueu així ubicats, Ngugi wa Thiong'o és un escriptor kenyà de llengua original en kikuyu, però educat en anglès, perquè quan ell era molt, molt jove, bueno, de petit, va arribar a la colonització anglesa i ell a les seves memòries, no?, ho explica, no?, com aquelles terres que havien estat seves de cop havien deixat de ser seves, no? I ell es pregunta com a nen i amb una mirada de nen com pot ser, no? Això a Somnis en temps de guerra ell ho explica molt bé, no?, perquè és el somni d'anar a l'escola en temps de guerra, en guerra amb els anglesos, evidentment, i on totes aquestes contradiccions i dificultats, doncs ell les va explicant amb aquesta mirada de nen. Jo crec que la gran habilitat que té en les seves memòries és saber arribar als pensaments que ell tenia quan era un nen petit i no traslladar només el pensament que ell ha desenvolupat amb el temps, no? La mirada d'un nen és molt important, no?, perquè els nens es fan preguntes que d'adults ens costa molt més fer-nos i que de vegades són molt més clares, molt més sinceres, molt més impactants, perquè plantegen les coses amb molta senzillesa i amb molta, bueno, sense pudor, no? Bueno, aquestes memòries, com deia, són molt importants en aquest sentit, perquè fan totes aquestes preguntes, però també perquè en totes aquestes petites experiències nosaltres ens hi podem veure reflectits. Una altra de les coses que també em va fer sentir molt lligada a la seva obra va ser el fet de que hi ha una petita experiència que explica, no?, de com a l'escola, quan ells parlaven la seva pròpia llengua, en kikuyu, els donaven una pedra que havien de passar al següent nen que sentissin durant aquell dia en parlar en kikuyu, no? I així anava passant la pedra de nen a nen fins que al final del dia la tenia un nen i aquell nen el castigaven, però feien el recorregut de tots els nens que havien parlat en kikuyu durant el dia. Evidentment, tot això per castigar i per obligar a parlar en la llengua colonial, que era l'anglès, no? Però aquesta mateixa experiència me la vaig trobar després explicada per Joan Lluís Lluís, d'una experiència molt similar a la Catalunya Nord. I després també l'Ngugi em va explicar, compartint-li aquest moment, que això mateix li havia passat a ell, no?, anant a altres països, que li havien explicat que feien el mateix acte, no?, de denunciar els teus companys a través d'una pedra, una moneda o qualsevol altra cosa, però que servís per saber quins nens havien parlat a l'escola en la seva llengua pròpia, no? Una cosa que estava prohibida, que estava castigada i que estava perseguida. Aquí sabem que també això va passar i jo crec que és molt important, doncs, llegir un autor com Ngugi precisament per això, no? Per saber, perquè hem de conèixer la nostra història, perquè hem de saber d'on venim, evidentment per saber cap a on volem anar. Ngugi, anys més tard, va fer moltes reflexions, moltes conferències, perquè ell va evolucionar com a periodista i després es va convertir en escriptor, no? Això també ho explica en les seves memòries. Però jo crec que el seu llibre de memòries més important és Lluitar amb el diable, les seves memòries de presó. Ngugi havia anat i tornat, diguéssim, del seu país, havia sortit diverses vegades, també per amb els canvis de govern, quan ja va haver la descolonització a Kenya i en diferents governs amb els quals no estava segur, havia sortit de Kenya, però després havia tornat. Una de les vegades que va tornar, una senyora, segons em va explicar també ell, i recollint a pedaços una mica dels seus llibres, no?, a descolonitzar la ment explica una part i a desplaçar-se entre una altra, però bàsicament el que vaig acabar copsant era això, no?, que una senyora li havia anat a demanar, no?, com a escriptor, com és que no has fet res encara per al teu poble, no? I deia, jo escric per al meu poble, jo sóc un escriptor al servei del meu poble. I ella li deia, has de fer alguna cosa pel teu poble, has de crear alguna cosa per al teu poble. El teu poble t'ho ha donat tot i tu li has de tornar alguna cosa, perquè una de les coses que explica bàsicament és que ell va poder ser escriptor gràcies a l'esforç que va fer la gent del seu poble, no? Ell es va quedar pensant i va acabar creant una obra de teatre amb un altre escriptor del seu poble. I la veritat és que en aquesta creació d'obra de teatre ell va fer la reflexió
de si ho faig per al meu poble no la puc fer en anglès, perquè molta de la gent que hi ha al meu poble no sap anglès, saben kikuyu només. Llavors l'hauré d'escriure en kikuyu. Ell fins llavors només havia escrit en anglès, no? En aquesta reflexió que ell fa, fa l'obra de teatre en kikuyu, sense més, perquè el que ell volia bàsicament era fer aquest regal al seu poble, però aquesta obra de teatre s'acaba convertit en un gran espectacle. És un espectacle on, que es titula Em casaré quan jo vulgui, és un espectacle on la gent del poble representava els papers, la gent del poble es feia director, es feia realitzador, productor, i acabaven entre tots agafant diferents papers per representar aquella obra de teatre a la plaça del poble. La cosa es va fer tan viral, diguéssim, que anava passant de poble en poble i s'anava representant per tots els pobles de Kenya. El personatge principal d'aquesta obra se va arribar a fer tan famós que Kenyatta, que era qui governava en aquell moment, va fer anar a buscar aquest personatge, no? Com si fos una persona per detenir-la i empresonar-la. Una vegada es va donar compte del seu error, evidentment van anar a buscar a Lengui Wa Thiong'o, el van segrestar perquè bàsicament va anar la policia a casa seva, li van dir que només li volien fer unes preguntes a la comissaria i el van acabar detenint en una presó de màxima seguretat, evidentment sense càrrecs, sense judici i només pel fet d'haver creat una obra de teatre en la seva pròpia llengua. Això va ser, doncs per ell, un gran cop, no? La seva dona estava embarassada de molt poc. Ell entrava poc abans de Nadal a la presó i, a més, en una situació en la qual ell no considerava tampoc... Bueno, no, ell no considerava, no, és que ell no havia fet res, no? que l'hagués de dur a judici. Ni a judici ni a presó. Ell fa moltes reflexions en aquest llibre Lluitar amb el diable sobre per què un escriptor ha d'estar a una presó de màxima seguretat i com d'important és precisament que un escriptor estigui empresonat i com l'allibera, no, la seva imaginació de la presó, i decideix escriure dintre la presó d'amagat en paper de vàter. Ell sempre fa la broma aquesta de que tenien un paper de vàter com molt dur, i el que era un pel cos, no? era molt bo per escriure, no? Sempre fa aquesta broma i sempre se'n riu, i la veritat és que és entranyable, però jo crec que és molt interessant d'això entendre que tot això ho escrivia d'amagat, tot això, aquesta obra que ell es va proposar escriure, que era una gran novel·la on una dona seria el personatge principal i que després ha resultat ser una gran obra feminista, El diable a la creu, antiracista, antiimperialista, una obra que on fa un gran homenatge a la literatura oral africana del seu poble, perquè tot el relat està així com si fossin contes. Jo me l'imagino moltes vegades quan llegeixo El diable a la creu, me l'imagino a ell explicant-me aquesta història a l'hora d'un foc, no? I crec que això, bueno, és una obra molt impactant. Doncs ell escriu aquesta novel·la d'amagat a la presó, estones, en reconeix també de la seva Bíblia, tot el que pot agafar i aprofitar per escriure, doncs ho fa i ho fa allà. Però tot això ho reflexiona després de que un guàrdia de vigilància de la presó li fa reflexionar sobre això, no? Perquè ell li diu, el vigilant, bueno, el vigilant, el guàrdia, no sap ben bé tampoc per què Lengui Wa Thiong'o estan allà, al final és un vigilant i no sap ni per què entren allà, però li fa reflexionar el mateix vigilant a Lengui sobre el per què estan allà, no? Doncs mira, també t'ha anat a escriure per als anglesos, oi? Que has acabat traït per ells, no? Perquè es considerava que Jomo Kenyatta era un africà que havia lluitat per l'alliberament de Kenya, però que ara estava al servei dels colonitzadors en el que és el postcolonialisme a Kenya. Tot això és molt interessant perquè això a ell li fan pensar, i llavors és quan decideix escriure aquesta novel·la, no? Se n'adona de la importància de la llengua
en la creació, se n'adona de la importància d'escollir la llengua pròpia per contribuir a la cultura pròpia, de com no pots escriure en una altra llengua, en anglès, en el seu cas, pensant que estàs contribuint a la literatura kenyana, en aquest cas, o kikuyu. I la veritat és que totes aquestes reflexions, que és veritat que fa més a descolonitzar la ment, sí que les va destil·lant totes a lluitar amb el diable, en les seves memòries de la presó, i fa grans reflexions de grans escriptors que han estat empresonats i que en el seu moment també van fer reflexions i recull i en el llibre de les memòries i va reflexionant també sobre aquests grans escriptors. Doncs les seves reflexions recull, ell va fent les seves pròpies reflexions sobre la llengua pròpia, ell va alhora explicant com la novel·la l'allibera, perquè ell necessita imaginar, necessita sortir de la presó a través de la imaginació, i com d'alguna manera no existeixen aquests barrots quan ell està en aquests períodes de creació, no? Parla de la importància de la creació també, i parla també de com és important, no?, que el seu poble demani l'alliberament dels intel·lectuals que estan dintre la presó o dels empresonats sense, bueno, dels empresonats polítics o de qualsevol altra mena, com d'important és que no deixem de demanar el seu alliberament, que no deixem de demanar i exigir que els alliberin, no? La veritat és que és un home molt proper, molt humil, però jo crec que el que és més important és que és molt intel·ligent i molt modest, molt generós, i a nosaltres ens ha donat tota aquesta gran obra que jo crec que és una herència i que és molt important que estigui en català. També van traduir un conte que a nosaltres ens sembla molt important, que es diu La revolució vertical, i nosaltres el vam traduir a 6 llengües en col·laboració amb 4 editorials, en gallec, en l'editorial Galàxia, en euskera, amb l'editorial Xalaparta, en occità, en l'editorial Pagès, i nosaltres el vam traduir al català, castellà i a l'asturiano, perquè pensàvem que havia d'estar al màxim de llengües disponible. És una obra il·lustrada, bilingüe en kikuyu i la llengua que s'esculli com a referència, i és una obra que parla de la cooperació, de la importància de la cooperació, de la col·laboració, i a través d'una faula, no? Es diu La revolució vertical perquè és la forma que té l'Engugi d'explicar com els humans van començar a caminar i sobre dues cames, no? En comptes de 4, com fan els animals. Bueno, entenc que els mamífers. La qüestió és que braços i cames comencen a barallar-se sobre qui són els millors, si els braços o les cames, no? Les cames diuen, mira, jo puc caminar, no sé què, no sé quantos, i els altres, però jo puc agafar coses i llançar-les, no? I van discutint sobre quins són els millors. Però per discutir necessiten la llengua, per parlar, el cervell, per pensar, els ulls, per veure, i se n'adonen, no?, al final d'aquesta competició, que necessiten totes les parts del cos en cooperació, coordinades, per poder fer més coses. És a dir, si jo vull córrer i llançar alguna cosa, necessitaré, doncs, evidentment, la funció de moltes parts del meu cos. Això és una faula que parla de cooperació i jo crec que defineix molt bé l'autor i l'esperit de tota la seva obra, que bàsicament és una obra que es basa en demanar la igualtat dels éssers humans, demanar drets humans que es respectin per a tothom, en demanar el repartiment de les riqueses entre les persones i en l'eliminació de jerarquies de qualsevol mena. I parla molt de l'eliminació de jerarquies entre llengües, però també és molt important entendre que ell parla també de l'eliminació de jerarquies entre persones. Això ho defineix molt bé en el seu llibre Desplaçar al centre, on parla de com és d'important desplaçar els centres de poder dels països més rics cap a la resta de països i de les persones més riques cap a la resta de persones. És evident que l'Engugi demana un món millor per a tothom
és una cosa que a raig verd, evidentment com a idea, ens encanta. És una recerca d'una utopia, però és la recerca de l'utopia la que segurament ens fa lluitar i ens dona esperança. Així que segurament és per això que és un autor tan important a raig verd, no? Perquè precisament pensem que la bellesa que conté aquesta recerca de l'utopia i aquesta esperança doncs, ens donaran més motius per lluitar per aquest món millor. Bé, fins aquí la meva introducció, us agraeixo molt la vostra atenció i sobretot ara gaudim de la intervenció de l'Ngugi Wa Thiong'o. Moltes gràcies.